L'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses ha aprovat els comptes per a l'any que ve. El pressupost per al 2022 és de 6.374.000 euros, molt similar respecte a aquest any. Al capítol d'inversions s'hi destinarà un total de 2.587.000 euros. Segons l'alcalde, Ramon Roqué, és un quadre important que compta amb partides destinades a la rehabilitació de l'edifici Abadessa Emma, el projecte per al futur tanatori, l'enllumenat del camp de futbol o la segona part del canvi de l'enllumenat públic a LED. El govern també aposta per la compra de la caserna de la Guàrdia Civil o per fer actuacions als carrers de la Vila Vella. També aquest any ens han de permetre obrir ja o posar en funcionament Sant Antoni, ens han de permetre, he parlat de temes d'accessibilitat per obrir ja els jardins de la Puda, acabar el Torre Saltant, etc. De fet, ja hi ha inversions importants també en barreres arquitectòniques. És una proposta de pressupost que es veurà modificat al gener, es veurà modificat segurament al març, quan anem rebent les resolucions de les subvencions que hem demanat, que n'hem demanat moltes i de molt importants. L'oposició s'ha abstingut. El govern ha tingut en compte inversions que havien demanat, però troben a faltar algunes partides necessàries, en paraules dels republicans. Avançar amb la recuperació d'habitatges de la Vila Vella i del Passeig Comte Guifré. Creiem que hi ha molts habitatges tancats que caldria recuperar-los i destinar-los a gent jove. Per tant, aquesta és una petició que no està inclosa en aquest pressupost, com tampoc està inclosa, doncs, per exemple, l'enllumenat del parc de l'estació. Critica l'increment en un 3% de les taxes municipals. En un moment de postpandèmia els ciutadans de Sant Joan no han de per què pagar més en els seus impostos i bàsicament creiem que aquest increment d'impostos bàsicament el que serveix és per intentar aixugar el deute que l'Ajuntament té, que li deriva de l'any anterior, aquest deute que supera els 2,5 milions d'euros. L'increment en la despesa energètica en el seu conjunt, no només parlem de la llum, parlem de gas, parlem de tot. Ara no hi ha altres despeses que justifiquen aquest increment. Per tant, en cap cas ens podem permetre un desequilibri pressupostari. D'altra banda, el ple també va lamentar l'endarreriment en la reobertura del Berg de la Ruta del Ferro. El problema és la gestió administrativa interna de la Generalitat, ja que Gencat serà qui se'n farà càrrec. L'alcalde l'ha qualificat de nefasta i va assegurar que potser la millor opció hauria estat fer-ne un concurs públic i que ho gestionés una empresa privada.